Esta exposició, jo penso que el que intenta és donar a conèixer el treball que totes les persones que han treballat en la universitat des dels distintos àmbits han fet per a posar de relleu, posar en valor i donar importància a algo que nosaltres a vegades, com ho tenim tan prop, no li donem el valor que té. I no som conscients moltes vegades que tenim un autèntic tresor dins del nostre territori. Des de luego, Vilamarxant és un poble, és un terme municipal, és una gent que ha viscut unida al Túria i des dels seus orígens el Túria ha sigut, d'alguna manera, l'artèria principal del poble, perquè el poble és una localitat eminentment agrícola i el poble sempre ha viscut connectat al riu. El Túria és economia, el Túria és agricultura de regadío, tradicional i moderna, el Túria és cultura, el Túria és història, el Túria és patrimonio. El Túria és un referente común, como mínimo, para los vecinos y vecinas de las comarcas que atraviesa este río, quiero decir, valenciano, que realmente saben ustedes que nacen tierras turolenses, pero en un 90% río valenciano, ¿no? Rincón de Muz, la Serranía, el Camp de Túria y Lorca de Valencia. En abril de este año, 2012, se cumplirá el quinto aniversario de la declaración de parque y la exposición itinerante será un excelente escaparate de presentación de los valores del Parque Natural del Túria a los ciudadanos. Espero y deseo que sea un éxito en todos los municipios y que los visitantes, ciudadanos y autoridades disfruten de la misma y valoren, no me cansaré en decirlo, la necesidad de proteger y mantener este espacio para las generaciones.